A Catalunya, les cooperatives som riquesa arrelada al territori. Som riquesa arrelada a la memòria de la gent, a la història dels nostres paisatges. Som memòria llaurada pels treballs i pels esforços col·lectius dels homes i les dones que ens han precedit. Som memòria feta de les pioneres cooperatives obreres que alimentaven barris i pobles i en col·lectivitzaven els excedents, de cooperatives farmacèutiques i de mútues sanitàries que brindaven salut a les classes populars, de cooperatives d'habitatge o de crèdit o d'aigua, dels pòsits marítims on els pescadors mancomunaven les eines de treball, dels cellers, molins i farineres de les cooperatives del camp que transformaven i distribuïen les collites. La nostra és una memòria dels braços entrellaçats en les històriques cooperatives de producció i treball, que fabricaven rajoles i vidre, feien arts gràfiques i confecció tèxtil, elaboraven pa i xocolata, creaven el món. Les cooperatives som riquesa arrelada a la memòria i, sobretot, som riquesa arrelada al present, quan una realitat plena de reptes posa en valor el nostre bagatge i esdevenim un pilar sòlid on refermar l'economia del segle XXI. Som una economia feta per les persones i per a les persones. Un present cooperatiu que articula necessitats de la gent treballadora del país, que en fa possible els desitjos i somnis, que contribueix a forjar la pròpia identitat popular catalana. Som presents en tots els trams de l'activitat econòmica, en la producció, en la distribució, en els serveis. Naixem i ens consolidem en tots els sectors. De l'atenció a les persones a les energies renovables, de la comunicació a la cultura, de la indústria tecnològica a la restauració, de l'agroecologia a la formació. Som empreses de propietat col·lectiva i gestió democràtica, basades en principis de responsabilitat social. Aportem benestar a les persones sòcies i a l'entorn. Vivim un moment favorable a les cooperatives. Són temps de fer-ho millor. Són temps de ser protagonistes de l'activitat econòmica. Promovem la participació social i l'ocupació estable. Incentivem la vinculació amb les comunitats locals. Som memòria i futur. Som proximitat i som potència. Som escola de gestió econòmica amb compromís social. Al municipi, a la comarca i al país apostem per un desenvolupament socioeconòmic local, vivible, viable i equitatiu. Les cooperatives som riquesa arrelada al territori.